Benvinguts. D'aquí poc entrarem al Col·legi del Soler, on els nins i les nines de la Bressola assagen per un espectacle de celebració dels 40 anys de l'entitat. Ho farem després de l'actualitat de la setmana. Sem Nord, fem Bressola, aquest és el títol de l'espectacle que presentarà dijous que ve la Bressola per celebrar els seus 40 anys. Ho farà al Teatre Municipal de Girona, en companyia d'una trentena d'alumnes seleccionats que interpretaran cançons populars catalanes. Nos en parla el Cesc Franquesa. I aquest cop, per celebrar els 40 anys, vam dir, i en Marc de seguida va veure clar, que els protagonistes havien de ser els infants. I doncs és més una cantada d'infants que han preparat aquestes cançons i que ells mateixos fan de solistes, fan acompanyaments, acompanyen el Marc, hi haurà molta més, no participació, que ja hi era molt més protagonisme dels infants. Sempre hem donat molta importància al fet de cantar, perquè a més ens permet a partir de la cançó treballar amb moltes altres coses. Enguany estem preparant per la Bressolada una cantata sobre el Canigó, sobre el poema Canigó, i a partir de la cançó sempre ens ha agradat treballar tot un conjunt de continguts escolars, que la cançó és una eina fantàstica, fabulosa, és cultura i és una manera diferent d'aprendre. Nous interessem ara a l'USAP que juga demà contra Narbona. Després d'una sèrie negra, els catalans esperen capgirar la tendència. Una trobada a seguir demà en directe a France. Acabem aquesta edició des del Col·legi de la Bressola al Soler amb unes imatges de l'exposició de Jean